un economista i una empresària treballen plegats per investigar les fórmules de l'èxit de les grans empreses catalanes. Estan buscant el factor clau. Els vins catalans eren totalment desconeguts. Ens hem carregat tots els cicles biològics. Has de conèixer el perill tan gran que tenim del canvi climàtic. Molt pitjor que la filoxera. Hem de guanyar aquesta guerra. Aquest cep s'ha mantingut viu 150 anys. És una de les joies de la corona d'una de les grans famílies del vi a Catalunya, els Torres. Han resistit la filoxera, guerres, un bombardeig i crisis de tota mena, però cap com l'actual, els efectes del canvi climàtic. Els Torres, però, són tossuts i faran l'impossible per continuar fent vi en aquestes terres. Porten 5 generacions arrelats al Penedès i no estan disposats a tirar la tovallola. I aquest cep, ressec i malgirbat, podria ser la clau del futur de la vinya al Penedès. Avui busquem tots els secrets del negoci del vi a través de la família Torres. Acabo de veure que són 5 generacions a dintre l'empresa. Això no és molt habitual, 5 generacions, que no? El que és estrany no només és que hagin durat com a empresa familiar propietària de la família, no? Perquè moltes de les empreses del seu propi sector, recorda Codorniu i Freixenet, va haver-hi un moment que se les van vendre a capital estranger i han desaparegut com a empresa familiar. En aquest cas, els directors generals, els caps dels departaments més importants són tots de la mateixa família, no? Aquí fan alguna cosa molt bé o molt especial, que seria interessant descobrir què deu ser. Aprofitant que hi ha tants membres de la família dins de l'empresa, per què no fem jo parlo amb el que va ser director general fins fa poc, no? Que seria el pare Miquel Torres pare, i tu parles amb el director general actual, que seria el Miquel Torres fill. Em sembla perfecte. Sembla ser que és un Torres del 74. Serà interessant averiguar-lo. Perfecte. Comença la recerca. En Xavier visita un Torres del 41, Miquel Agustí Torres, quarta generació que, tot i que ha delegat la direcció en el seu fill, encara es manté al peu del canó. Bon dia. Endavant, senyor Sant Martín. Senyor Torres, Molt bé, home. com anem? Bé, home, bé. Vostè vaya despatx, no? Que és molt antic, aquest És despatx. molt antic. Havia estat de l'àvia. De la seva àvia? Sí, conservat igual. Només vaig posar la taula aquesta, però... He vingut a parlar de vins i de la seva empresa i de la família Torres, vostè que és un dels mites de l'empresariat català. Podem parlar una estona... Home, jo poder crec que seria millor baix a la bodega, que estaríem al lloc que va començar tot, saps? A l'origen. Perfecte. Sembla bé? Perfecte. Doncs vinga, som-hi. Anem-hi. El despatx del senyor Torres és un autèntic museu familiar. Un lloc on segur que hi ha molts secrets amagats. Ara, en Xavier i en Miquel Agustí van fins al celler on va començar la seva història. Uau. On som? Què és? Bueno, ara he fet Són un aquestes motes. viatge amb el temps i no te n'has adonat, però hem arribat al segle XIX. Estàs al 1870. Això és el primer edifici. I el celler, tal com era llavors, igual. Hi havia aquestes tines, unes de més petites, unes de més grans, que estan aquí darrere, i aquí es feien els copatges dels vins que portaven de pagesos de la zona, i amb això s'omplien aquestes botes que estan aquí darrere. I aquestes botes de 140 litros, les pipes, és el que s'enviava a Cuba. La història del vi associat a Torres comença a Cuba. Sí, senyor. Com comença? Bueno, el germà de besavi va anar a Cuba perquè va emigrar. Era el segon fill d'una família pagesa d'aquí de Sant Pere Molanta. Ell sabia que les terres anaven per l'hereu, no? I ell no tenia dret. I, bueno, s'hagués pogut fer cap allà o anar a l'exèrcit, allò que feien, no? Ell se'n va anar cap a Cuba, que molts catalans anaven a Cuba llavors. I el tio va arribar a Cuba, escolta, no tenia res de res, i va trobar feina en un colmado, una tienda d'ultramarinos, que en deien, i va treballar molts anys allà i estalviant tot el que guanyava. I llavors, quan va tenir uns calarons, va veure que a l'Havana demanaven petroli per la llum de les cases, que es feia servir el petroli. I ell se li va acudir de posar els diners en un sobre
i ho va enviar a Nova York amb un distribuïdor, un fabricant de petroli. I aquells tios van pensar als americans, carai, aquesta gent envien els calés per endavant, deuen ser serios. I li van enviar una remesa de petroli. Llavors ell això ho va distribuir a l'Havana, va anar bé, va fer una segona comanda i a partir d'aquí va fer uns diners. I va ser quan va tornar aquí, al cap d'uns anys, el 1870, i amb el besavi van decidir de fer el celler, que veieu, perquè a Cuba hi havia demanda de vi. Ell ja tenia contactes i es veien en cor d'exportar aquest vi a Cuba. I ve d'aquí. La Bet ha anat fins al nou celler per parlar amb Miquel Torres, l'actual conseller delegat de la bodega, que té al damunt el pes de 5 generacions. Quina connexió té Torres amb l'Havana? Doncs molta més del que la majoria de gent es pensa. De fet, l'any 39 el nostre celler va ser bombardejat durant la Guerra Civil i va ser un moment molt crític en el qual el meu avi va tenir que prendre la decisió de si continuar o vendre's una mica ja les runes que quedaven del celler. I ell no tenia diners, veritablement, per reconstruir el celler. Així que va decidir agafar la maleta, agafar mostres de vins i se'n va anar voltant per el que en dèiem abans, les Amèriques, aviam si trobava clients. I, de fet, t'he portat aquest telegrama que va enviar el meu avi després de la Guerra Civil. I aquí els deia que havia trobat una continuïtat pel servei del vi, el qual hi havia un client que anava a fer comandes i que, a partir d'ara, ja podien començar amb la reconstrucció del celler. Aquell any, amb aquell viatge, ell va salvar l'empresa. Les expectatives, si em permets, les expectatives darrere d'un viatge a les Amèriques, que ens pot salvar a tots, no? És original, eh? És original. Primer importante pedido garantizado, activen obra, reconstrucción bodega. Miguel Torres. I aquí va començar tot. Aquí va tornar a començar tot. Tornar a començar tot, exacte. Has parlat de l'estratègia de negoci, guanyar els calés amb el Vinyasó i el Sangre de Toro, on guanyen els calés? T'ha explicat això el director general? Hi ha clients o països que nosaltres hem anat i per sort hem vist que no hi havia el nostre producte i l'hem introduït, simplement perquè passàvem per allà. Però en altres països el seu objectiu ha sigut sempre entrar per marca alta, però complementant amb preu baix. Jo recordo haver vist al nostre centre de visites, a la nostra fundació, alguns vins nostres que posava Spanish Chablis. Chablis és una regió francesa. I això és el que tenia que posar el meu avi durant la Segona Guerra Mundial per exportar els vins d'aquí, perquè els vins espanyols o catalans eren totalment desconeguts. Ningú els coneixia, ningú els apreciava encara, no? Llavors, d'alguna forma, teníem que dir que érem tan bons com els vins francesos, no? I normalment sempre entraven perquè el preu era una mica més econòmic, no? Jo crec que això ha anat canviant, no? Ara hi ha mercats on veritablement entrem en vins, diguéssim, d'una gamma molt alta. I jo crec que aquesta és la gran aposta, no? No només de la meva generació, sinó de les últimes generacions, a demostrar cada vegada més al món que aquí a Catalunya tenim vins d'una qualitat veritablement extraordinària. I com el fan, aquest vi? Per fer negoci amb vins econòmics, se n'han de produir molts. Per això, en Xavier vol conèixer la principal planta embotelladora de l'empresa. On està l'encarregat? L'encarregat aquí. Hola, com et dius? Jordi. Hola, encantat, Jordi. Igualment. Escolta'm, aquestes màquines són impressionants, eh? Explica'm un moment què fa aquesta màquina. Aquesta màquina el que fa és agafa l'agrupació de botelles, que pot ser de 6 o de 12, i posa la caixa. Posa la caixa. Després, a cada caixa hi posem una etiqueta que varia en funció del mercat o del client, i d'aquí ja se'n va cap a la zona del paletitzador. Puja per dalt, sí. Això és per evitar creuaments entre cintes transportadores. Quan posem les botelles a la línia, que venen en palets, el següent que fem és un primer control de qualitat, en què fem una fotografia de la base de la botella i de la boca, per veure si hi havia una boca trencada, o a vegades un tros de cartró, un tros de fusta. I després el que fem, abans d'omplir les botelles amb vi, les esbaldim amb aigua. Aquí és l'entrada del vi. Aquí dins hi ha vi. Això són els filtres. Llavors, fem el mateix vi, però anem canviant de presentació. Canvies d'etiqueta, però també canvies de
caixa i, a més canviem de tancament. Farem una part, la farem amb tap de suro i l'altra amb càpsula de rosca. Tot això és el pa de cada dia, no? I la feina que fan els operaris és aquesta, carregar el material que toca, fer el canvi de format. Totes les màquines tenen uns utillatges que s'adapten a la mida de la botella. Els Torres diuen que tenen dos mercats, el dels vins econòmics i el dels vins de gamma alta. La Bet baixa fins a la bodega, on reposen els millors vins i on treballa un dels millors enòlegs del celler. Hola, Hola. que ets en Josep? Sí, T'estava buscant. M'han dit que bé. estaves per aquí. Molt de gust. igualment. Benvinguda. Què estàs fent aquí? Doncs mira, mirant una mica els vins que tenim aquí en criança, anar seguint els vins, veient com està tot, com estan les botes. És que m'han dit que el vi es fa aquí i he quedat sorpresa perquè jo em pensava que es feia a les vinyes. I em diu, no, és aquí on es fa el vi. No et falta raó, el vi es fa a molts llocs. O sigui, a vegades es pensa que el vi només és al celler, o hi ha una visió que els vins es fan tots al celler, no? Aquesta imatge una mica de l'enòleg romàntic, no? Gairebé alquimista, no? Que transforma la matèria, el most en vi, però el vi es fa al llarg d'un procés molt llarg. O sigui, comença quan brota el cep i s'acaba quan obres una ampolla. O sigui, tots els punts són importants, però aquest és un punt força important d'on es fa el vi, no? On se li dona forma a un vi, que és al celler de botes. El canvi climàtic afecta en la collita, correcte? Ens afecta perquè el vi és un aliment o és un producte natural i està molt determinat per com és la climatologia. Quan hi ha un canvi tens dues opcions, o marxes, emigres, no? O t'adaptes. I, evidentment, nosaltres apostem per adaptar-nos, per quedar-nos aquí al nostre origen i veure quins petits canvis podem fer per adaptar la nostra viticultura i els nostres vins a l'entorn que ens ve ara. Home, aquí hi ha com un indicador que em diu incertesa constant. Totalment. Com la vius, aquesta incertesa? Fantàsticament. Pues suposo perquè ja estic acostumat. Però si et dediques al món del vi, no et pot fer mandra de cap manera la incertesa, perquè si no canvio d'ofici. Perquè no hi ha res que sigui matemàtic. Això no és una producció industrial on hi ha una recepta, on quadren uns números analítics, i això no és fer cargols o això no és fer Coca-Cola. Això has d'estar tota l'estona prenent decisions per veure si vas cap a la dreta o cap a l'esquerra, o on hi perds més o on hi guanyes més, no?, en cada moment. Llavors, aquesta incertesa forma part del fer vi, però bueno, és també la part divertida, no? És el que anava a dir, possiblement és la part divertida, no? Sí. El raïm creix amb la calor de la primavera i l'estiu. La temperatura, les pluges, la terra i fins i tot la manera de collir-lo influiran en el resultat final. Després s'ha de portar al celler i premsar-lo. De moment tenim només most. A partir d'aquí comença la màgia de convertir aquest suc de raïm en un producte apreciat des de fa milers d'anys. Aquí hi fan 78 tipus de vins diferents, dels quals 26 tenen el certificat de vi ecològic. Tots passen per aquestes màquines, on les ampolles s'omplen, s'etiqueten, se segellen i s'embalen per marxar a cellers, restaurants o supermercats. Catalunya és terra de vins, però cada vegada hi ha més països que en consumeixen. De fet, el 70% de les exportacions de Torres van a parar al Regne Unit. Tenint en compte aquestes xifres, podem sospitar que aquests vins estan conquerint un dels feus de la cervesa. M'agradaria destacar una cosa que en Josep Sabric va comentar, que va parlar de l'arrelament a la terra, a l'estima que ell té, no?, i tot el sector que l'envolta. I realment aquesta identificació acaba sent, a vegades, un eix principal en molts negocis. Els Torres estan arrelats al Penedès i d'aquesta identificació amb el territori n'han fet la seva bandera. Parlem és una empresa que fa servir la identitat i el territori com a motor del seu negoci. Hi ha tres tipus de companyies a qualsevol mercat. Les companyies que venen per producte, no?, que tenen un producte molt bo. Les companyies que venen per preu, que van a competir per preu i tenen un preu molt barat, no?, cadenes de supermercats que van a vendre a preu molt barat. I entremig després hi ha les companyies que venen per serveis o que venen per valors. Aquestes companyies han de tindre una proposta de valor que diguin jo venc per valors, aquells valors dels quals tu com a consumidor decideixes a qui li dones els teus diners per un producte que pot ser una commodity, però que a més et fa sentir
partícip d'una cosa més gran. Nosaltres habitualment demanem a tothom que faci tots els documents en català i estem farts de rebutjar-ne, però moltíssims, d'advocats, de propostes comercials, i els diem que si no està el document en català no els generen, no? I la gent, aleshores, sense cap tipus de problema, ens els fa, no? Per tant, creiem que això suposa un cert canvi. Com aquí mateix d'aquí dintre, no? La gent que treballa amb nosaltres no li preguntem quin idioma parlen a casa, ni d'on venen, ni de quin color de pell tenen, no? I tenim gent de diversos orígens, però entre ells i les comunicacions internes totes són en català i es viu amb absoluta normalitat. Els Torres han tingut una història plena d'obstacles, però han sigut resilients i se n'han sortit. Ara, però, s'enfronten al problema més gran que han tingut mai sobre la taula, el canvi climàtic. Torres és una empresa que està molt preocupada pel canvi climàtic. Ells es veuen obligats, forçats, no?, per la natura, la mare natura els hi canvia les regles del joc i ells s'han d'adaptar. I, de fet, el Miquel Torres pare, no?, el que he parlat jo, ja fa anys que va veure que venia això del canvi climàtic i va començar a comprar terres més amunt. Això va començar el 2010, més o menys. 2010. Quan la pel·lícula de l'Al Gore, Una verdad incòmoda, Sí, An Inconvenient Truth, sí, sí. i a mi em va copsar, i sí, va ser quan vam decidir tot seguit el Consell de Família de preparar-nos, de mirar d'adaptar-se a aquella situació, comprant terres més cap al Pirineu, amb altitud, perquè llavors el clima és una mica més fred, no? I vam engegar el procés d'adaptació, per una banda, perquè, esclar, no pots canviar el canvi climàtic, això no és impossible. Pots intentar mitigar els efectes, i van començar a posar plaques fotovoltaiques, i, bueno, a finals d'aquest any ja ens farem un 70% de l'electricitat i del calor i tot això, i del fred amb energies renovables. Hem avançat bastant en aquest sentit. Per tant, mitigació, adaptació, sempre que es pugui amb les vinyes. A Xile hem anat a comprar terres més cap al sud, al Vall d'Itata i altres puestos. Hem comprat terres fins i tot a la Patagònia. Tenim una finca de 5.000 hectàrees, molt gran, on estem plantant arbres. I plantem arbres perquè plantar arbres és el millor que es pot fer avui per tractar de mitigar els efectes del canvi climàtic. L'arbre, amb la fotosíntesi, agafa CO2, no? Llavors, cada any mirem de plantar ja 100-200 hectàrees que ens ajuden a reduir la nostra pròpia petjada de carbó, no? Jo diria que avui, si estàs al món del vi, has de conèixer el perill tan gran que tenim del canvi climàtic. Molt pitjor que la filoxera. Hem encetat projectes que abans no existien, d'anar cap a la viticultura orgànica, no? La viticultura ecològica, aquí se'n diu, i fa pocs anys també cap a la viticultura regenerativa, que és per mi el següent pas de la viticultura on intentem imitar la natura al màxim possible. És la viticultura que veritablement lluita contra el canvi climàtic, no? Creus que la innovació està passant perquè el mateix, no li volia dir necessitat, però ambició de fer créixer l'empresa els fa passar per la innovació, o s'han trobat amb obstacles amb el qual els ha fet pensar que la innovació és essencial? La gent que ens està veient, molts d'ells pensen, escolta'm, innovació, què vol dir? Vols dir Mobile World Congress i ordinadors i telèfons i intel·ligència artificial i coses... Pensem en tecnologia, no? I no pensem que la tecnologia està a tot arreu. El vi mateix és una tecnologia. Si el raïm cau a terra, no es farà el vi. Necessites un bol, necessites... Hi ha un procés. I des d'aquell moment fins ara no hem parat d'innovar. Siguis del sector que siguis, a l'empresa que siguis, tu pots innovar. Tothom té problemes a la vida. I els problemes s'arreglen. I el procés d'arreglar un problema és el que anomenem innovació. Com innova aquesta empresa? Com s'avança als problemes del futur? La cap d'innovació és un altre membre de la família, la Mireia Torres. T'haig de dir que estic molt impressionat amb el sector vi, no? Perquè, diguem, des que algú es va inventar el vi fa 7.000 anys fins ara, hi ha hagut una muntanya d'innovacions sobre com es premsa el vi, sobre com organitzen les vinyes, sobre com es barregen les varietats, tot tipus d'innovacions. Però 7.000 anys després, vosaltres seguiu fent innovació. Cada època sempre van sorgint nous reptes. Ara, per exemple, a nivell productiu, un dels grans reptes que tenim és el canvi climàtic. Com ens està afectant, no? Doncs a nivell de producció i a nivell de qualitat de vins, no? Quins són els clons de les varietats que d'alguna manera estan més adaptats al canvi climàtic,
o veure també quins porten pèls també ens poden ajudar, també a tenir una maduració més tardia. I després, sobretot, també el tema de la viticultura regenerativa, que potencies la biodiversitat de la vinya i fas que la vinya sigui més resilient envers aquestes situacions més extremes de sequera i d'altes temperatures. Si parlem del vi del futur, què ens hem d'imaginar? Ens hem d'imaginar que volem futur en el vi, no? Fins ara potser les pràctiques que s'han anat fent no eren les més adequades. Sobretot parlo de l'agricultura convencional, que s'utilitzen herbicides, pesticides. Ens hem carregat tots els cicles biològics i ara els volem recuperar. Com podem saber que això és una vinya d'agricultura regenerativa? Doncs bé, portem 2 anys de sequera molt extrema, i el que estem fent aquí és deixar de llaurar. Deixar de llaurar és una de les pràctiques que ens ajudarà a regenerar el sòl. I l'altra són les cobertes vegetals. Les cobertes vegetals el que fan és un aport de matèria orgànica. Doncs si no llaurem, conservem la coberta. A més, el llaurat, que és una manera de voltejar la terra, el que fem és una barreja de microorganismes, no? Doncs si tu els remenes, els estàs matant. No llaureu. Doncs què feu? Doncs mira, una de les coses que fem per aportar matèria orgànica serien també les dejeccions ramaderes, no? Que nosaltres tenim un ramat d'ovelles i les fem passar per les nostres vinyes d'una manera concreta. Sí, sí, sí. Aquí? Les tenim aquí? Sí, sí, sí. Les puc veure? I tant, anem-hi. Una altra de les àrees que investigueu és de fems, no? Sí, fas fertilització mitjançant animals, no? I llavors aquests animals, d'alguna manera, tot està estudiat de quanta estona poden estar amb cada una de les parcel·les i en quin moment de l'any, i, evidentment, doncs, et deixen algun regalet que d'alguna manera també t'ajuda a fertilitzar i a fomentar la biodiversitat. I també hi ha fems d'insectes, no? Sí, col·laborem amb una empresa amb empreses que són granges d'insectes, perquè avui en dia s'ha posat molt de moda, no? Doncs el tema de la proteïna d'insecte per a alimentació animal o fins i tot ara ja per humans, no? I el residu que generen aquestes granges és molt ric en nitrogen, fòsfor i potasi. I l'avantatge d'això és que són uns fertilitzants de sòls que funcionen molt bé i que, a més tenen una petjada de carboni més baixa. Amb la qual cosa, també, si aquests resultats d'aquest projecte funcionen, doncs també és una manera interessant des d'un punt de vista de fertilització per reduir la petjada de carboni. Que maques. Hola, tu, què tal? Feu tot això per tal d'enriquir el sòl. Sí. Com ho podem valorar, això? Com ho podem veure? Clar, quan et diuen un vi regeneratiu a nivell organolèptic és millor que un convencional o un ecològic, és difícil contestar aquesta pregunta, no? Però sí que és veritat que, clar, els vins agafen més autenticitat de la zona, no? En el vi es parla molt del terroir, i una manera de conservar o de tenir un terroir propi és fer ressorgir tota aquesta natura intrínseca que hi ha en les nostres vinyes. Llavors, cada vegada et pots diferenciar més. Amb el convencional anem tots lligats en un mateix patró. Amb la regenerativa seràs únic. Un dels projectes més importants del teu departament d'innovació és trobar, rescatar, recuperar varietats ancestrals que d'alguna manera van sobreviure a la filoxera i que encara estan vius 130 anys o 140 anys després. I llavors, com es fa això? Bé, des de finals dels anys 80, quan vam començar, ja vam començar posant anuncis a la premsa local, els viticultors demanant si teniu una vinya de vostre avi, que no sabeu què és i que creieu que és interessant, doncs l'aniríem a veure, que us podem mirar d'identificar quina varietat és.
I cada any sempre ens truquen i hem visitat més de 122 municipis diferents de tot Catalunya. Sempre anem amb un empalògraf que seria com un detectiu de varietats. Empalògraf? Empalògraf, sí, que se senta davant de la vinya, igual s'està una bona estona i comença a mirar els cisells, comença a mirar les fulles, els raïms, i a partir d'aquí diu, mira, és aquesta varietat italiana, o és aquesta varietat portuguesa, o és aquesta catalana, o a vegades diu, no sé què és. Llavors, quan diu no sé què és, ja comencem tot el procediment que porta a terme la Montse Torres, que està a l'equip. I on la trobo, la Montse Torres? Doncs la pots trobar al laboratori. Vale, doncs vaig cap allà. Molt bé. Encantat, moltes gràcies. Adéu. A reveure. Hola, que ets la Montse? Sí. Hola. Hola, què tal? M'ha dit la Mireia Torres que tu em podries explicar com busqueu varietats ancestrals. Què vol dir varietats ancestrals? Si les varietats ancestrals són les varietats que hi havia plantades, nosaltres les anomenem les que hi havia abans de la filoxera. És a dir, que en general són varietats que tenen més de 100 anys. Imaginem que penseu que heu identificat una varietat ancestral, no? I la plantem a terra i comencem a fer vi o encara no pot? Encara no podrem. No, per què? Què passa? Bueno, primer hem de saber si té virus, si està sa. Perquè, malauradament, molts d'aquests virus no estan sans i tenen problemes amb virus. Llavors heu de, d'alguna manera... Sanejar-la. Sanejar-la. I aquí és on entra en joc el cultiu in vitro. Els eliminem mitjançant el cultiu in vitro. De la planta viròtica extraiem la part que està sana i aquesta part sana no la podem plantar al terra, però és una part molt petita que fa 1 mil·límetre, potser en fa 2. Aleshores el que fem és un microempeltem sobre un portaempel que hem obtingut in vitro i si l'empel funciona, segurament la planta que obtindrem serà sana. I hem trobat moltes varietats que creiem que, si han sobreviscut tants anys en segons quines zones, creiem que també pot ser, de cara al canvi climàtic, poden ser interessants. I per què? Perquè estan molt adaptades a la zona on les hem trobat. Llavors, zones on potser ara pateixen sequera, si aquestes plantes durant molts anys han viscut allà, potser aquestes plantes seran més resistents a la sequera, i és el que estem estudiant amb totes aquestes plantes. Per això són interessants des del punt de vista d'una empresa, diguem, que produeix vi, aquestes varietats, perquè són més resistents al que pugui venir en el futur? Bueno, això podria ser una part, però també, per exemple, merlots en tens aquí, en tens a Sud-àfrica, en tens a Nova Zelanda i en tens a Califòrnia. Aquesta varietat que hem trobat en un poble del Pirineu, només hi ha aquesta varietat en tot el món. Per tant, és un individu únic, i això farà un vi únic. Potser farà un vi únic i potser aquí podem guanyar diners, no? Perquè és especial, no perquè sigui resistent al canvi climàtic. Les dues coses són interessants. La Bet i en Xavier han tornat impressionats. Han descobert un viver de varietats antigues de raïm i unes vinyes on pasturen ovelles. He anat a veure la Montse Catasús, que és enòloga, i m'ha encantat la seva oficina. I diu, és part del procés que estem implementant en aquesta zona, que és l'agricultura regenerativa, que no deixa de ser tornar a recuperar com es feia el raïm abans o el vi abans, i intentar de buscar tot el que la naturalesa aporta per defecte a través del cicle natural de la vida, de les plantes, de la natura, del clima i dels animals. I és rendible? L'aposta és valenta perquè reaprofiten i fan ús de tot allò que haurien de llançar i, en canvi, ho reutilitzen. Ho trobo molt interessant. El concepte de la viticultura regenerativa és molt similar al de l'economia circular. Curtidos Badia va néixer amb la mateixa voluntat: aprofitar el que abans es llançava per fer gran el seu negoci. Nosaltres el que fem és recircular un subproducte del sector de l'alimentació. Nosaltres agafem les pells, un cop l'animal ja es dedica a l'alimentació, i en produïm un altre producte que són les pells acabades per fer marroquineria o altre tipus de productes. De fet, és un exemple claríssim de producte d'economia circular. Jo no aconsello la mort de l'animal per crear un altre producte. Si nosaltres no traguéssim les pells de l'escorxador, els hi seria un problema higiènic o un problema de salut molt gran. De fet, es va declarar el nostre sector com a essencial perquè se sabia que si en 3 dies no es treien les pells dels escorxadors, es podria arribar a parar el sector alimentari per part dels escorxadors. Tot el que nosaltres generem com a subproducte, intentem donar-li la millor circularitat possible.
des del pèl que va a fertilitzants, des de les grasses que poden anar al sector farmacèutic, al sector de la perfumeria, als sectors de l'alimentació, com les carnasses que poden anar també per col·làgen, proteïnes, aminoàcids, fertilitzants. Hem de pensar en cada cop intentar ser més sostenibles o intentar donar-li més circularitat a tots els productes. Torno a dir, el dia que es deixi de menjar carn, nosaltres deixarem de curtir. Hi ha un tema que encara no han abordat i que és molt important: la salut. De fet, en Xavier el té molt present, perquè ell és abstemi. Perquè tu no veus bé, jo tinc entès. Jo no bec vi, però sí que quan vaig a algun convida a sopar, doncs, ostres, vas a buscar vi. I entres en aquestes bodegues o en aquests llocs on venen vi, un celler, no?, aquests cellers, i veus milers d'ampolles de vi. I estàs perdut, perquè hi ha tanta cosa per triar. Després, si li demanes ajuda a algú, et comença a dir unes paraulotes que no entens res, que això té més boca, que l'altre té més cos. I llavors hi ha un problema en economia, que ens afecta als economistes, però que és un problema psicològic, que es veu que quan tenim masses opcions per triar, ens col·lapsem. Per això abans, als ordinadors, hi havia 25 opcions diferents, 25 memòries diferents, 25 de tot, i al final va venir l'Steve Jobs i ens va dir, mira, 2 models i ja està. Quan més pots triar, més infeliç ets. Aquesta innovació i tecnologia passa per acabar tenint un vi sense alcohol? Perquè aquest és un altre tema que tenen a sobre la taula. Aquest és el gran tema que tenen sobre la taula. Una de les grans lliçons d'aquesta visita a l'empresa de la família Torres és que estan molt preocupats pel canvi climàtic, però hi ha un risc que jo crec que és molt real i que ells el tendeixen a menystenir, que és que acabin com el tabac. Pot passar, sí. Això és un risc Científicament real. es diu que no és bo per la salut, el problema està sobre la taula. De fet, ja hi ha països actualment que ja fan aquest tipus d'anuncis abans de consumir el vi. Un dels grans reptes de futur pel sector vi és la recerca mèdica que acabi trobant que el vi és dolent o que l'alcohol és dolent en qualsevol tipus de grau, en qualsevol tipus de forma. És un dels grans riscos estratègics pel vostre sector, això del... Bé, jo diria que és un problema d'informació. Els estudis hi són. I és cert que de vegades han sortit estudis d'Inglaterra, de Cambridge, que deien que el consum d'alcohol, fins i tot amb dosis mínimes, que podia ser negatiu. Però, esclar, no es contempla mai la dieta, el que mengen aquella gent. Nosaltres defenem que amb la dieta mediterrània i amb la costum de beure el vi amb els àpats, en moderació el vi pot ser saludable, però sempre en dosis petites. I això què vol dir? Doncs mira, pot dir que tu i jo podem beure 2 copes i una altra beurà només una copa, no ho sé, no? Però això queda molt apartat dels excessos, no? És evident. Hi ha molts estudis positius per anar a moderació i separant el vi de l'alcohol, que és el que hem dit abans, no? Que és un tractament diferent. La nostra fundació està preparada per contestar i per defensar el vi. El que m'ha sobtat és l'excés de confiança que tenen ells en el màrqueting. És a dir, el que farem serà demostrar que el vi no és alcohol. Una cosa són els productes d'alta graduació, el whisky, com una ginebra. que sí, que és molt dolent, però el vi no, perquè el vi es pren mentre menges, perquè el vi té graduació més baixa, perquè el vi és És un concepte de compartir, és un concepte de vivència, de cultura. Ells van parlar molt de part de la cultura i aposten que això no pot desaparèixer tan fàcilment. Ara sóc l'excepció que confirma la regla, sóc dels pocs que no beuen vi en aquest país, però em pregunto si d'aquí uns anys no seré la norma. A veure, està per veure. Les pròximes generacions de Torres hauran d'afrontar aquest problema. I el que els ha quedat clar a la Bet i en Xavier és que qui ho abordi portarà el cognom de la família. En el sector del vi és molt important que qui representa l'empresa porti el cognom. Si és Torres, doncs s'ha de dir Torres i tot. I és per això que en el món del vi, segons ell, com que el cognom s'ha de preservar, doncs opten per una gestió, no només propietat, sinó gestió familiar. Amb el fill heu parlat d'aquesta... Hem comentat com has arribat a ser director general, vull dir, simplement pel fet de ser fill.
Vull dir que tampoc li ha sigut fàcil, s'ho ha tingut que treballar, deixant de banda que fos la seva passió. Vostè ha viscut 2 processos de transició. Una és la del seu pare cap a vostè i la segona la de vostè cap al seu fill. Com va aquest procés dins de la família Torres? Miri, en el meu cas, jo li puc dir que amb el meu pare va arribar un punt que les tensions eren molt grans. Llavors, jo l'any 81 dic, mira, escolta, jo no puc continuar, vaig a fer un any sabàtic. Em va dir que sí i vaig marxar un any a Montpellier a estudiar. I a Montpellier vaig aprendre. Vaig aprendre que el pare no el podria canviar. I jo tenia que esperar. I quan vaig tornar, el pare em diu, escolta, com que has marxat un any i posat un altre gerent al teu lloc. Diu, tu ja t'ocuparàs de les vinyes. Pues sí, senyor. Jo tenia decidit que jo esperaria. I vaig anar esperant i a poc el pare va anar deixant les coses i la veritat que vam tenir una relació els darrers anys de vida d'ell excel·lent, excel·lent. I mira, aquest matí encara hi torno del cementiri. Cada 3 setmanes passo pel cementiri a portar flors als pares, perquè encara penso menys. 5 generacions portant aquesta empresa. No és freqüent. Com veus traspassar-ho a futures generacions? Sí que ens agradaria que l'empresa continués sent familiar i que hi hagués una 6a generació. Els meus fills, per exemple, doncs encara són molt joves, encara estan estudiant, però sí que diré que d'alguna forma intento que coneguin què és el que fem. Per exemple, tots els anys, quan arriba el mes de setembre, anem a veramar junts una vinya que està just al davant de casa. I ells s'encarreguen de fer el seu vi, fan una petita producció de vi, com si fos un joc. Crec que és un joc que també segurament els hi portarà records, i d'alguna forma sabran el que estem fent aquí. En Miquel Torres em comenta que els seus fills sí que tenen l'hàbit des de petits, que tenen el seu cep, i això transmet que el fonament d'aquesta passió, d'aquest amor, realment neixen amb ell. I jo penso que aquest ADN també ens manifesta alguna cosa, la resiliència que potser han tingut durant tots aquests anys des de l'inici del 1870. Per tant, són 5 generacions. No ho pots abandonar tan fàcilment, per molt complicada que pugui ser la transició entre famílies. Dit això, si alguna cosa tenen aquesta dinastia Torres, si podem dir dinastia, és que tenen una capacitat brutal d'anticipar-se en el futur. Com es té aquesta visió? O sigui, això és una cosa que es té a l'ADN o vostè l'educa, vostè llegeix, vostè escolta, vostè mira, vostè va a convencions, està tot el dia observant? Quan et poses en un tema d'aquests, has d'estudiar molt, has d'estar informat i t'has de voltar de gent que segueixi el tema. Amb això del canvi climàtic, la tia ho comptava, ja porto uns 120 llibres llegits. Després tenim un comitè que reuneix cada 3 setmanes, el comitè de sostenibilitat, amb experts externes que ens venen a ajudar, ve un ecologista, ve el professor Sardans, que és un gran especialista en boscos i en arbres, i després convidem gent contínuament aquí a venir. I és fantàstic el que aprenem amb aquesta gent, saps? Amb tot això, llavors, quan vas pel món, vas segur que pots defensar el tema. Com veu el futur del vi? Jo diria optimista. Jo crec que sempre es veurà vi, sempre. Crec que mentre el puguem fer, mentre el canvi climàtic no ens obligui a marxar a un altre planeta... A veure, no és un negoci fàcil, Jo diria que la gent que vulgui guanyar diners, que no s'hi posi en aquest món, tu. Això no és un món per guanyar diners. El món del vi és perquè t'agrada, és perquè estimes la natura, disfrutes veient aquesta vinya que va pujant, aquestes flors de vinya que ara, al mes de juny, ja faran una olor finíssima, després fent el vi, veient que aquest vi, després arriba la gent, i la gent el fas una mica més feliç amb aquella copa de vi que has fet, I per això és bonic aquest negoci, però no per guanyar diners. Jo crec que tenim suficient informació per fer una recopilació dels factors claus de l'empresa Torres. Jo crec que un dels factors clau és clarament la visió de futur, que no ve del res, no ve de l'ADN, sinó que és treballada i està alimentada per una curiositat, O sigui, la curiositat aquesta que demostren tenir constantment sobre
què passarà amb el clima, què passarà en els diferents mercats, això els porta a ser capdavanters a l'hora de posar la primera pedra, que sovint els prenen per bojos, i després, 20 anys després, dius, ostres, Estaven del cert, tenien una visió, no? Jo em quedo amunt perquè quan parlen, quan expliquen el vi, la terra, les vinyes, jo hi noto molt de sentiment, molta passió, i penso que el concepte sentiment o ADN... Sentiment, diguem... El que fan, no? L'amor, no?, que demostren per la terra, pel vi, la passió... Internacionalització. O sigui, estan... Quants mercats m'has dit que estaven? 190... 190. 190 països. I jo crec que un dels factors claus, si no el més important, és la innovació. Xoca com un sector tan tradicional, tan antic, que tinguin aquesta capacitat d'innovar constantment. Constantment és una cosa sorprenent per l'actitud, el pressupost que dediquen a trobar coses noves per lluitar contra el canvi climàtic, malgrat que el que pugui fer una petita empresa del Penedès en el món global no serà molt, però els tios segueixen buscant, intentant... Això també és una cosa impressionant. Sí, per trobar el seu camí a la visió que van descobrint mentre el van fent. Jo crec que ho tenim tot. Jo aniria a escriure ja el capítol. Sí? Ja ho tenim? Jo penso que sí. Som-hi. Doncs vinga. Fins ara. Gràcies per obrir-nos les portes de Família Torres i, sobretot, gràcies per ensenyar-nos quins han estat alguns dels factors clau del vostre èxit durant 5 generacions. Visitar-vos ens ha sorprès, perquè ens heu demostrat que el vostre factor clau no és ni fer vi, ni fer-lo bé, ni fer-ne molt. Ens heu ensenyat que el vostre factor clau és anar per davant. Fer les coses no només bé, sinó una mica millor o diferents del que ho fan els altres. Anar per davant és tenir la ment oberta per agafar el millor del passat i crear un nou futur. Els Torres s'estimen tant la seva terra i la seva empresa que els costa deixar el poder. Sí. De fet, en Miquel Agustí Torres, amb 82 anys, encara remena papers cada dia i treballa perquè els seus nets puguin veure créixer els ceps que ell va plantar. Home, jo ara treballo poc, No es pensin, Al davant hi tenen un repte majúscul, el canvi climàtic. A veure... I a Torres hem conegut part del seu exèrcit per fer front a aquesta batalla mundial. Més que un exèrcit, són com la nostra segona família. Com la Montse, la llevadora de les varietats ancestrals, les que van sobreviure a la filoxera i que ara poden tornar a arrelar per superar un problema més gran. Sí, es pot dir així, no? És una manera de dir-ho. O el Josep Sabric, I de mi, què diu? un home que de la fragilitat del negoci n'ha fet la seva manera de viure. Gràcies a ell hem comprovat com un enòleg i un equilibrista s'assemblen més del que ens pensem. Sembla molt bé. M'hi reconec força com un equilibrista. O el Jordi Caral, l'home que veu passar totes les ampolles de Torres davant seu. Ell els hi posa l'etiqueta i també la seva empremta. No sé si el de més ampolles, però Déu-n'hi-do. I la Montse Catassús, una enòloga enamorada de la terra que porta dins un gran reserva. La seva passió per la vinya segur que la transmetrà a la seva filla. Sí, m'encanta i espero saber-li transmetre. Els Torres van per davant i ho saben. La seva aposta és genuïna, si juguen al negoci, i ens han ensenyat que cal innovar sempre. M'encanta veure aquesta paraula en majúscules. Innovar. En Miquel i la Mireia ho porten a la sang i ens han demostrat que es pot innovar amb satèl·lits i amb ovelles. Veritablement, això és la tradició, però també la tecnologia. I ara, potser som nosaltres que ens avancem. Si diem que l'última gran família del vi del Penedès ha arrelat tan fort que sembla que res els podrà tombar. I tant, ben arrelats a la terra. Potser el seu gran secret és que es miren el món des del capdamunt de les seves 3 torres i que des d'allà tenen una perspectiva única. Has de dir passió pel món de la vinya i el vi. Això és un indicador de que ja ho hem fet tot per avui, no? Sí, però que no s'oblidin que demà tot pot canviar. Som-hi?